Valmont vol anar-se'n al llit amb Martell. Que el refusa, perquè ell en realitat vol conquerir Tordell. Llavors, se n'hi va amb la virginal Cecil, que en realitat voldria fer-ho amb el jove Dansaní. El que comença com una estratègia perfectament calculada farà un gir inesperat quan entrin en joc els sentiments.